pogut gaudir d'un cap de setmana de BTT a la Cerdanya, dissabte i diumenge. Dissabte amb les curses infantils escolars promogudes pel Consell Català d'Esport dintre dels Jocs Escolars. Aconseguir 70 nanos un dissabte aquí a Puigcerdà a nivell de Cerdanya ha sigut un gran repte. D'aquí volem agrair tots els tècnics de les escoles que ens han aportat tots aquests nanos de tota Cerdanya, Puigcerdà, Bellver, tots els pobles de la Cerdanya. Resbala una mica per les pedres i és una mica liós, però bueno. Jo vaig venir un altre cop l'any passat i bueno, ja me'l sé una mica al circuit. Avui diumenge hem tingut la cursa dels grans, dos circuits, un circuit de 45 quilòmetres i un circuit de 30. A nivell esportiu ha sigut un èxit, hem augmentat participació, hem canviat el circuit, que això ens ha afavorit poder treballar el que seria tota la part de la Solana, de la Cerdanya, i això a nivell de mobilitat ens ha simplificat molt la feina. Vinga! Vinga, li portes l'hòstia. Vinga, jefe! Vamos! Porta 3 minuts! Vinga, vinga! Cap allà! Vinga, molt bé, molt bé! Acabem de fer la cursa BTT, la curta, de 30 quilòmetres, i ha sigut bastant dura, però el disseny ha sigut preciós, una mica perillós les baixades, eren trialeres i s'han caigut, el primer i el segon s'han caigut, jo he quedat tercer però no m'he caigut, i ha sigut però el disseny de la carrera molt maco, les vistes, l'organització, i hem quedat molt feliços d'estar aquí. Sí, els companys que no han vingut no tenen vergonya d'anar a acompanyar-me amb una cursa tan preciosa, amb aquesta temperatura i amb aquest paisatge. O sigui que l'any que ve o veniu o em dono de baixa de la penya, segur. Des d'aquí m'agradaria fer una crida a la gent que es vulgui apuntar voluntària per organitzar aquesta cursa. El nostre fi és intentar aconseguir un cap de setmana de BTT que vagi creixent, ajuntant-ho amb una fira multisectorial, i bé, de cares a l'any que ve suposo que us podem presentar diferents novetats.